Al Lluís Sunyer avui els espectadors han lamentat una jornada més la falta d'encert i sort que arrossega l'equip durant tota la temporada. L'Alzira ha eixita per totes i als 15 primers minuts ho ha intentat tot per avançar-se en el marcador. Primera l'eixida d'este córner al minut 7 i després en esta ocasió que Edu ha tret com ha pogut. Però avui el baló no volia entrar ni per baix ni per dalt com en este llançament de Ruano. El Lleida ha aguantat bé l'envestida blaugrana i al 36 ha pogut fer el primer xut a porta per mitjà d'Àlex, però el seu llançament se n'ha anat fora. En la segona part, els dos equips han treballat molt al mig del camp i les ocasions han tardat en arribar. Al minut 71, els sansirenys han demanat un possible penal per esta caiguda. 8 minuts després s'ha cantat el gol a la graderia, però la cabotada de Ruano ha eixit fora per poc. El Lleida, que no havia fet res per guanyar, s'ha trobat amb el gol al minut 82 en esta jugada que Rayo ha rematat amb un gran detall tècnic. Ja al descompte, Gallego ha fet el segon per als lleidatans en esta jugada personal. Si te llegan 2 veces y tú has llegado 5 y no consigues hacer ninguno, y ellos de las 2 que llegan te hacen 2 goles, es bastante complicado, vamos, es difícil.